Molt bé, bona tarda, benvinguts, benvingudes a la conferència d'avui en el cicle Iulia Líbica d'Arqueologia i Història que fem cada any per Setmana Santa. Ho fem junt amb visites guiades i activitats que haureu vist al programa. Avui, per exemple, hem fet les 5 icones de Llívia per conèixer doncs, tota la història i el patrimoni del municipi. I ara acabem de fer uns tallers també familiars, tallers de mosaic romà, per exemple, i demà continuarem amb aquestes activitats. De fet, la que tindrà més relació amb la conferència d'avui serà la visita guiada de demà al matí, en la que repassarem la història de la frontera, però fent un repàs d'algunes de les fites, fins a Gorguja i tornar. La conferència d'avui, a càrrec del Gerard Conill, que ja el coneixeu, que és el director del museu, i que precisament doncs, es basa en la història d'aquesta frontera cerdana tan singular, les diferents etapes que ha tingut fins a la frontera definitiva que tenim des del Tractat dels Pirineus i el Tractat de Llívia, que ens ha deixat Llívia com un enclavament. A més, doncs es comentaran aquests diferents llocs que han esdevingut un símbol per aquesta frontera i per aquests límits. Bé, doncs us deixo amb el Gerard, que us explicarà tota aquesta història tan fascinant que tenim aquí a la Cerdanya. Vinga, merci, Foix. Jo la presento a ella, que també és tècnica del museu, és part de l'equip del museu i que també, si diguem... Ai, ara se m'acopla això, no? Sí, en principi està tancat. Bé, ja està. Sí, com deia, també la presento a ella, que és la Foix Montaner, que treballa, diguem, amb l'equip del museu. Diguem, aquí som el 100% de l'equip tècnic del museu, som el 50% de l'equip ara mateix, és el que té els museus territorials i locals, no? Que som equips reduïdets, però bueno, fem molta feina, la veritat. Feina de formigueta, també. I bé, com us deia la Foix, evidentment, doncs, estem en aquesta conferència que farem, doncs, el que és història de la frontera cerdana, llocs que han construït un límit. Que una mica aquesta conferència ve del que és doncs, una mica l'espai que estem ara mateix, diguem, fent, que és l'espai Fita Zero, que és un espai que en principi hem d'obrir aquest any, si tot va bé, que és aquest espai que queda aquí just davant del museu, que és la Torre Bernat de So, no? En aquest espai fem un espai interpretatiu de la frontera, d'unes reduïdes dimensions, però que serà molt interessant perquè condensarà, diguem, moltíssima informació, especialment digital i audiovisual, no? La qual cosa, diguem, ens posem... Bueno, serà tecnològicament serà força innovador, estarà, diguem, adaptat, diguem, a les tendències actuals, també a l'accessibilitat de persones, de tot tipus de persones, no? I aquest espai, doncs, el que versarà, diguem, és una mica la tesi que expliquem o el que ens interessa més explicar de tot plegat, una mica, és tot el relat fronterer. Especialment el dedicarem especialment des de 1659 a 1660, que són els tractats del Pirineus i de Llívia, fins a l'actualitat. Fent un esment també especial, i dedicarem un especial a part, diguem, el que és doncs, el període 1931 a 1980-81, que és el període, diguem, que coneixem més de memòria democràtica, no? Aquest període hi posem èmfasi perquè en el segle XX i en aquesta cronologia, diguem, són dues cares de la mateixa moneda, són pràcticament el mateix, no? Tant les memòries de frontera com la memòria democràtica, no? Ja ho explicarem després. I com que ja són dos cares d'una mateixa moneda, doncs també ho expliquem en aquest espai. Per això aquest espai, l'espai Fita Zero, diguem, es dirà espai Fita Zero, perquè és el centre, és el nucli, d'on s'explica tota la frontera, però també es dirà doncs, enclavament frontera, perquè estem en un enclavament, l'únic que està a la frontera pirenaica, i després, a més, també l'hem titulat, o sigui, frontera, enclavament i memòria, no? Per memòria, perquè també fem esment a la memòria democràtica i també a les memòries orals de la frontera. Ja ho veureu, diguem, quan l'espai estigui
acabat, però també en faré un esment, diguem, en el segle XX, de què n'hem extret de les memòries que ens han llegat les persones, no? Perquè hem fet gravació de testimonis orals, no?, per aquest espai, que es podran veure allà. Bé, aquesta conferència, bàsicament, vull dir, el que explicarem aquí és una mica la base del que es podrà veure a l'espai Fita Zero, en un dels interactius que hi ha especialment, no? I hem anat a buscar uns antecedents bastant remots. O sigui, sortirem ara, començarem explicant, diguem, des de l'antiguitat, o sigui, des del segle IV abans de Crist, i dieu, ostres, com és que anem tan lluny, no? Perquè una mica anem a buscar, diguem, la idea o el concepte del que és la primera marca territorial, el primer límit territorial, que seria no un límit territorial polític, sinó que seria un límit més aviat cultural, o sigui, dels primers ceretans, no? Ja ho explicaré, no? Passarem, diguem, per la romanitat, per l'edat mitjana, i finalitzarem, acabarem, doncs, passant pel Tractat dels Pirineus i tota la història de la frontera actual fins pràcticament a l'actualitat, no? Sí que serà una mica una visió general, no aprofundiré excessivament en molts temes, potser després em podeu preguntar, tot i que tampoc domino tots els períodes històrics que tractarem, que són molts, són moltíssims, però després si hi ha alguna cosa que us interessa que vulgueu, diguem, fer esment, diguem, ho podem intentar, no? Però sí que el que serà, doncs, serà una vista a llarg... A mi m'agrada veure les coses a llarg recorregut i veurem, diguem, una evolució de la frontera de la Cerdanya, doncs, des d'aquesta antiguitat, passant per la romanitat, per l'edat mitjana, i llavors ja parlant de la divisió de la Cerdanya. O sigui, seran, diguem, aquests dos grans blocs, no?, una mica. I ho farem en aquest espai, també, parlem dels llocs de memòria. Els llocs de memòria és un concepte historiogràfic que es va, diguem, desenvolupar per Pierre Nora, que era un historiador francès, als anys 80, que parlava bàsicament dels espais de memòria que havien generat el conflicte de la Primera Guerra Mundial, que és un conflicte, diguem, que va tindre un impacte en el seu moment psicològic, social, no?, polític, molt important, no? I que va generar, arreu d'Europa, doncs, espais en què es commemorava aquesta memòria col·lectiva d'aquesta guerra, siguin, diguem, batalles, sigui, diguem, els morts, ho tenim aquí a tocar, als pobles del costat tenim els monòlits dels difunts dels pobles cerdans, no?, per exemple, no? I això ha anat més enllà de la Primera Guerra Mundial, perquè ara tenim espais de memòria del que és, doncs, la Guerra Civil, del que és la Segona Guerra Mundial, del que és moltes coses, i fins i tot nosaltres els hem posat, diguem, amb la frontera, no? Fins i tot es diu avui en dia que fins i tot s'abusa una mica d'aquest terme, o que tot es fan espais de memòria avui en dia, però en el cas de la frontera, diguem, té sentit, no? Perquè es lliga amb això, amb la memòria democràtica, o es lliga amb espais que avui en dia encara estan a la memòria col·lectiva, especialment de les persones, doncs, d'una certa edat, no? Especialment el que és la frontera de partir de la segona meitat del segle XX, no?, que és on ens arriba la memòria, diguem, actual de les persones, no? I aquesta frontera, que inicialment, doncs, sota el franquisme, no?, fins a l'entrada de la Unió Europea i els acords de Schengen de 1995, doncs molts, recordeu, no?, encara es recorda aquesta frontera, no? Jo, com que soc dels 90, ja no la recordo pràcticament, però sí que recordo les pessetes i els francs encara, o sigui que, bueno, que ja els més joves això ja no ho recorden, no? Aleshores, bé, una mica, doncs, bé, començarem ja, perquè he fet una introducció bastant llarga, i una mica parlant d'això, de l'antiguitat, època ibèrica, Segona Guerra Púnica i la Roma republicana, és a dir, fins al segle I abans de Crist. Estem parlant que els iberoceretans, tot i que si abans es podien trobar, diguem, una mica mostres del que era una certa cultura material d'aquests pobles d'aquí, sí que els íbers, doncs, desenvolupen, doncs, un sistema econòmic, social, constructiu, podríem dir, o uns patrons d'assentament una mica que els diferencien dels pobles ibèrics del voltant, no? Són el que es coneix com els iberoceretans, no?
De fet, es pensa que la Cerdanya ja no només abarcaria, tot i que els ceretans s'han estudiat a l'actual comarca de la Cerdanya, no? És a dir, des del Coll de la Perxa fins a Martinet, no? Pràcticament. Però sí que és veritat que els cerdans, segurament, per les fonts, pel que indiquen les fonts, podia ser que abastessin fins i tot aquest territori bona part del Pirineu català, bona part del Pirineu, diguem, més oriental, no? Amb uns límits que són molt difusos, que, diguem, són difícils de precisar. Això també s'estén després a les fonts romanes, no? Es parla diguem que els pobles ceretans podrien arribar pràcticament fins al límit amb Aragó, no? Bé, una mica aquí tenim aquesta fotografia, per exemple, que és del Castell de Llívia, no? I per què poso el Castell de Llívia? Perquè, a més, aquesta edificació que veieu aquí és medieval, és del segle XIII, Però el que volia parlar és que possiblement a dalt del turó del castell tenim una ciutat ibèrica, que possiblement encara no l'hem descobert, s'ha d'excavar, o possiblement no la trobem perquè està destruïda pel que són, diguem, la construcció del castell posterior, que és l'anomenada Quere, que aquí tindrem Quere, la capital dels ceretans. L'any 2022, i veieu aquestes monedes aquí que estan una mica surant per la fotografia, són dues monedes ibèriques que correspondrien a una seca de Quere, possiblement. És una hipòtesi que ja encara no acabada del tot de corroborar, però que ens estaria parlant d'aquesta Quere, que estaria aquí, seria l'antiga Llívia, no? I que seria aquesta capital dels ceretans, no? Amb tota una estructura de pobles, no? d'assentaments, com el Castellot del Balbí, com Baltarga, com Llo, com diversos, els quals doncs, conformaven tota aquesta xarxa de poblacions d'època ibèrica. No? Una mica per això, aquí, per exemple, tenim el Tossal de Baltarga, que també és un assentament que comença en època ibèrica, però que és destruït abruptament al segle III abans de Crist. Això succeeix, possiblement, la hipòtesi ja és un incendi. Aquí veieu que és una quadra, que és una joia de l'arqueologia perquè es va incendiar aquesta quadra i van trobar aquí molts animals, van poder fer estudis de fauna, etc. No? Aleshores, això és molt interessant perquè possiblement la hipòtesi és com que hi ha aquesta destrucció, un incendi del segle III que correspongui a un incendi, a una destrucció violenta pel pas de les tropes d'Anníbal. I aquí tenim una cosa important per entendre també les fronteres. Moltes vegades les fronteres, fins ben entrada a l'època moderna o contemporània, significava també dominar la muntanya o dominar els colls de muntanya, no? La Cerdanya és un lloc estratègic per la seva amplada, per els seus colls de muntanya, i bàsicament Anníbal sembla que va sortejar, diguem, el que és la costa per anar, diguem, a passar per l'interior. Ara és discutit, l'itinerari, però tradicionalment s'havia dit que passava per la vall del Segre, no? No insistiré gaire en això perquè podríem fer una conferència sencera d'això i no es tracta de... No tractem aquest tema, no? Però sí que el que és rellevant és que possiblement una frontera, diguem, o un límit més establert més enllà de la cultura, més enllà del cultural, no? De l'època ibero-ceretana, sí que és el que diguem, és interessant, és que la fundació de Júlia Lívica, al segle I abans de Crist, justament quan sembla que se pacifica aquesta zona amb el que són els ceretans, és a dir, la darrera revolta ceretana, més o menys és cap al 39 abans de Crist, i és el moment en què se sotmeten, diguem, els ceretans, i hi ha els romans que havien anat ocupant en època republicana molts d'aquests poblats que hem mencionat, inclús Baltarga, o inclús, possiblement, encara que no s'han trobat restes al turó del castell, funden Júlia Lívica. I aquí veiem una fotografia que és una mica antiga, a veure, és del 2019, vull dir, 2019-2020 crec que és, en què es veu part del fòrum, tot i que l'excavació, diguem, avui en dia ja ha avançat més. Què és rellevant del tema de Júlia Lívica? Que és que possiblement Júlia Lívica estava en aquest emplaçament. Fixeu-vos que és l'única ciutat romana que hi ha al mig del Pirineu. De fet, si veiéssim un mapa de les ciutats romanes, totes queden pràcticament al Prepirineu, excepte Júlia Lívica, que és com una ciutat intermitja, possiblement un lloc de descans de les rutes comercials,
un lloc de control també dels passos pirinencs, i el que és més important també, segurament Giulia Livica era també una frontera fiscal, i el que està clar és que era una frontera entre dues províncies romanes, entre el que és la Narbonense i el que és la Tarraconense. I aquí tindrem el primer, potser, límit administratiu de la història, que coneguem històricament. Potser els íbers ja tenien també els seus límits que avui en dia no coneixem, no? I en aquest moment, doncs, sembla que Llívia també era un punt de recaptació, diguem, d'impostos, diguem, comercials, no? I que passaven per aquesta frontera, diguem, de trànsit entre la Narbonense i la Tarraconense, no? En aquest moment, Giulia Lívica possiblement també governaria tota aquesta Ceretània, que ens abarcaria bona part del Pirineu català, en una àrea que som incapaços avui en dia, diguem, ningú de poder delimitar, no? És un límit molt, molt difús, no? El que està clar és que segur que Giulia Lívica, la plana Cerdana, tenia un impacte, perquè trobem jaciments d'alta muntanya, a la vall, trobem explotació de mineria d'or, vull dir que té un impacte en l'explotació del territori, és evident. I això aquí és important perquè ja també la Cerdanya és un lloc molt ric en inscripcions ibèriques, també llatines, no? En aquest cas, com la d'aquest cas. I aquí és important perquè estan esmentant, si us fixeu en la darrera línia, parlen d'un quatrum, bueno, aquestes 4 ratlles, quatrum viratum, un quadrum quatorvirat, quatorvirs de Llívia. S'ha atribuït que aquests noms que veieu a la part de dalt són un dels primers governants d'aquesta ciutat que possiblement governaven aquesta ciutat de Llívia i possiblement un territori, diguem, molt vast que avui som incapaços, diguem, de poder limitar. Seria com una primera també, a part d'aquest límit administratiu, també seria això que estem parlant, doncs, com un límit de gestió, diguem, d'aquesta ciutat de Giulia Lívica, que possiblement, doncs, bàsicament explotaven els recursos i els redistribuïen cap al transport. Aquí tenim un port, diguem, relativament a prop, relativament important, que era Narbona, per exemple, no? Entre d'altres. El que és rellevant també és que aquesta ciutat, a partir de l'època baix imperial, doncs comença a anar en decadència. I comença a anar en decadència també el que és com a ciutat, com a població, no? O la influència que té, diguem, a damunt del territori. Cada cop es va, diguem, fent més petit en el sentit de que es va convertint més en un assentament d'importància més que política, en importància estratègica, no? El que és important, doncs, és el turó, és el control del pas de la via de l'estrata ceretana, el domini dels colls, des de dalt Castell es veu el coll de la Perxa, es domina tota la vall, es domina els accessos la vall cap a la vall de Querol, i cap a la vall de Querol i cap al coll del Pimoren, no? I aquí tenim una peça que es troba en el nostre museu, que és aquest macaco d'època baix imperial que s'hi veia tocant, diguem, en època pràcticament visigoda. Estem parlant del segle V-VI, el trànsit entre l'edat mitjana, entre l'època romana i l'edat mitjana, no? I què és aquest macaco? Què ens representa aquí, no? Aquest macaco d'època baix imperial romana, no, una mica, i fixeu-vos amb totes les peces que hi ha aquí, ens representa, diguem, s'ha pogut que l'afiliació d'aquest exemplar, d'aquest animal, seria un animal domèstic que portarien aquí les tropes romanes, no? Fent una anàlisi una mica d'aquestes peces que s'han localitzat, diguem, en aquest aixovar d'aquest individu, no? Això ens reforça el paper militar de Giulia Lívica. De fet, al Pirineu es troben diverses, en aquest moment, podríem parlar de la Cerdanya, de l'Alt Urgell, Andorra, no? Que està una mica estudiat, és el que coneixem, aquesta zona. Hi ha tot un seguit de fortificacions, fan com un limes militar, és a dir, com una frontera, diguem, militar en una època, a l'època baix imperial, d'inestabilitat política per les invasions, diguem, bàrbares, però no només això, sinó per la fragmentació també mateixa de l'imperi romà, no? Aleshores, doncs, Llívia ens constitueix, diguem, una peça més, possiblement, aquesta espècie de frontera, diguem, militar molt primigènia. Ha mutat d'una frontera administrativa, una frontera política de Giulia Lívica, una frontera, diguem, ja de tipus més militar, no?
De fet, aquí tenim vestigis ja d'un castell de Llívia, que al segle VII el castell de Llívia es troba documentat, però no en tenim restes. Però aquí veiem un fossar que es va excavar l'any 2021, si no recordo ara malament, i l'altra foto que podeu veure, diguem, diverses estances, que ja són excavades el 2013, que són vestigis del castell primitiu, dels segles IX, XI, no? De fet, és rellevant perquè configurava, diguem, aquesta fortificació en el segle VII un emplaçament estratègic perquè el rei visigot Bamba va sufocar una revolta narbonense, passa per aquesta zona i el captura, el captura, no? Diguem, aquest castell, no? Per tant, encara feia aquestes funcions de limes militar al segle VII, segurament. Aleshores, Júlia Líbica, la ciutat que havia anat, diguem, una mica en decadència, trobem una altra que possiblement havia anat ressorgint com a centre urbà, com a centre espiritual, fins i tot com a centre també, fiscal. Talló sembla que provindria del mot telonium, que seria com un impost, diguem, que en aquest moment, diguem, també s'aplicava sobre els productes mercantils, no? De fet, aquí tenim aquesta església, que és dels segles XII-XIII. Aquí veieu la planta d'aquesta església, també reformada en època moderna i tal, però fixeu-vos aquí a la part baixa, al costat, es va excavar, no? I es van trobar, diguem, vestigis romans, també, entre altres vestigis medievals, no? També. El que se suposa, a més les cronologies han donat això, un segle VI, VII, estem parlant d'un centre espiritual. No ho sabem, això. Un centre espiritual em refereixo primigeni, no? dels primers cristians. No ho sabem exactament, això és difícil dir-ho. Estem parlant d'un centre fiscal, possiblement, el topònim ens hi apropa. Hagués tingut més sentit que Júlia Líbica, amb la tradició urbana, com passa en molts jocs que es va instal·lar un bisbat, és que allà s'instal·laven els primers cristians, no? Els centres urbans, i es podia desenvolupar un bisbat. Segurament no va ser el cas de Júlia Líbica, no? Per què? Perquè va sorgir un altre punt important, que fou Urgèlia, fou la seu d'Urgell, no? Una mica, que va ser un punt en què al segle V van decidir allà instal·lar-hi un bisbat. Possiblement pel declivi de Júlia Líbica i per la pujança d'aquest territori també per motius estratègics. Perquè controlava la vall del Segre, l'accés a les valls d'Andorra, també, en aquest context militar que parlem, i després també perquè sembla que els anava bé, diguem, establir aquest centre espiritual aquí per també cristianitzar les zones del Pallars, no? Les zones del Pallars o del Pirineu més central, que encara, doncs, en aquest sentit s'havia de fer aquesta feina cristianitzadora, no? Bé, per tant, estem parlant del sorgiment en aquest moment d'un altre tipus de frontera, unes fronteres, diguem, episcopals o diocesanes. De fet, la Cerdanya serà un límit del bisbat d'Urgell, encara ho és avui en dia, el que passa que el marca la frontera internacional. Però clar, el bisbat d'Urgell, diguem, ens arribava fins la Perxa, això fins al segle XIX, d'acord? Això ja, si dona temps, ja ho explicaré, diguem, més endavant. Bé, parlem també, molt breument, la invasió musulmana, que Llívia també té un cert paper, tot i que no hi insistirem en aquest moment. Sí que en el moment que hi ha, diguem, la invasió musulmana, inclús aquesta part del Ribamba, no?, que estàvem comentant, que apareixen dos bisbes a Llívia en aquests moments. No sabem si estaven aquí, si és que hi havia hagut potser un bisbat a Llívia, primigeni, o és que bàsicament era el bisbe d'Urgell que estava, diguem, de pas per algun motiu. Això tampoc se sap. Sempre hi ha hagut encara aquesta hipòtesi del bisbat de Llívia, però mai s'ha pogut, diguem, corroborar. I has tingut tot el sentit, però, diguem, la història, diguem, ha anat una mica així, no? Aleshores, bé, estem parlant diguem, després de la invasió musulmana, estem parlant del segle VIII, doncs cap a la fi del segle, doncs ja estem parlant de la invasió carolíngia, del que parlaríem reconquesta, o avui en dia de la conquesta, més aviat la conquesta carolíngia, en què estableixen aquesta marca hispànica i estableixen, doncs, tot aquest seguit de comtats, els quals, doncs, tenen unes funcions bàsicament defensives, després de repoblament, etc. no? I aquí tenim el comtat de Cerdanya. Aquí potser sí que és on podem veure ja per primera vegada, no?, unes fronteres més o menys definides. Nosaltres tenim a la sort aquí a Catalunya, a la Cerdanya, etc., que
Tenim un dels arxius, diguem, més notables d'Europa pel que fa als documents primigenis, no? Estem parlant dels segles, sobretot, 8è, 9è, 10è, no? Tenim una abundant documentació que, en canvi, diguem, en altres zones d'Europa, diguem, no és així, no? Això també ens ajuda, diguem, a definir una mica més aquestes fronteres del que és, fixeu-vos a la part central que veieu la Cerdanya, que la Cerdanya pràcticament ens arribava fins a la Seu d'Urgell, i això no estem parlant quasi bé de l'època moderna, no? Amb la zona, diguem, aquesta subvegueria del Veridà, també la Vall de Ribes, no? Però és que els comtes de Cerdanya, des d'aquest moment, passant per Guifré, passant per tots els seus successors, inicialment eren un comtat lligat als francs, evidentment, tot i que en Borrell II assoleixen, diguem, finalment la primera sobirania, de facto, és a dir, per la força o per l'atomització o per la descomposició no de dret. Després ja ho solucionarà amb el Tractat de Corbeil, ja ho veurem. Però el que és destacat és que el comtat de Cerdanya, bàsicament, era el nucli aquest que veieu en aquest color rosat al centre, no? Si és el que serà després, quan s'uneixi la Casa de Barcelona, la vegueria de Cerdanya, o els comtats del Rosselló i la Cerdanya, que formaran aquesta entitat administrativa que serà important fins a època moderna. Però, a més, també s'havia expandit, doncs, en certs moments havia tingut el Conflent, el Capcir, però també la zona del Donassà, que el veieu aquesta part d'aquí dalt, Carigut, actualment, no? També havia dominat. Inclús havia dominat tot el que és el comtat de, diguem, de Berga, i una mica era la seva punta de llança cap a l'Al-Àndalus, no? És a dir, van conquerir, aquesta zona em sembla que ja és la Segarra, si no m'equivoco, tot això, o sigui, s'expandia fins aquí al comtat de Cerdanya, perquè de fet no hi havia uns comtes propis de Berga, sinó que estaven infeudats, diguem, depenia del comtat de Cerdanya, no? Això fins al 1258, que ara, fem un salt increïblement gran. El que estem veient, diguem que això és l'expansió una mica del comtat fins pràcticament al segle XI, no? Però és que després, diguem, tirant més endavant, ja estem parlant de l'època de Jaume I, estem parlant al segle XIII, no? I en el segle XIII, abans el pare de Jaume, diguem, Pere el Catòlic, el que havia fet, diguem, era, o els anteriors comtes reis de la corona d'Aragó a partir del segle XIII, no? Perdó, del segle XII, el que havien fet, doncs, és havien anat teixint aliances cap a l'Occitània, s'havien anat expandint amb aliances matrimonials, no? Havien anat agafant, diguem, senyors en vasallatge, no? Perquè ens entenguem, i això es va trencar, diguem, amb la batalla de Moret, amb la croada, diguem, contra l'Occitània, no? I el que succeirà, doncs, és que en aquesta batalla de Moret de 1213, doncs, mor Pere el Catòlic, tenia un fill menor d'edat, que era Jaume I, governa amb minoria d'edat, inicialment amb molts problemes, diguem, d'estabilitat, no? Li volien també arrabassar el poder, no? I també, diguem, Jaume I, ja en ple segle XIII, virarà absolutament la seva política en comptes d'anar cap al nord, doncs cap al sud, no? I el coneixem com el conqueridor perquè, evidentment, doncs, és el conqueridor de Mallorca i també, doncs, de València, no? En canvi, doncs, la política, diguem, cap al nord, el que farà, doncs, és pactar aquest tractat de Corbeil amb França. I això és rellevant perquè aquesta frontera, pràcticament, excepte algunes excepcions, dues excepcions que veurem després, serà la frontera que ens marcarà al nord de la Cerdanya, pràcticament fins al Tractat dels Pirineus, d'acord? I es tracta d'aquesta frontera que ens passa una mica, que veieu aquí al nord, entre la Cerdanya i els Sabarters, i entre el Capcir i el Donassà. Tota aquesta part, després veuríem, és que ara no he posat aquí cap mapa d'aquests, però si teniu un mapa més o menys dels comtats, la idea dels comtats del Rosselló i de la Cerdanya o del que és actualment una mica la Catalunya Nord, faria tota aquesta frontera, diguem, no? Que avui, diguem, seria més el Departament dels Pirineus Orientals, una frontera administrativa, però bé. Aquí, per tant, és destacat, no, que aquest tractat de Corbeil de 1258, a més, ha deixat un vestigi, un lloc, diguem, de memòria que podem, diguem,
recordar-ho també, que és doncs, tot aquest seguit de fites, no? Que és una cosa bastant enigmàtica perquè, diguem, no hi ha pràcticament documentació, o bueno, absència de documentació, i és difícil de datar, diguem, exactament de quan són aquests gravats. Hem de suposar que són d'abans del Tractat dels Pirineus, demarquen aquesta frontera. Això, no sé si us situeu, el Coll de les Ares és al costat de Puigbalador, al nord del Capcir, ja donant cap al Donassà, no? I en aquesta zona de muntanya, bueno, vam fer una sortida l'any passat, precisament al mes de maig, i aquí es poden veure les marques, doncs, tant el floró, diguem que és la insígnia, diguem, reial de la monarquia francesa, no? La flor de lis, i després també la creu llatina, que marca, diguem, una mica el símbol de la monarquia catòlica del sud, de la monarquia hispànica, no? I una mica, doncs, això, aquí tenim gravades aquestes pedres que ens demarquen doncs, aquesta frontera del Tractat de Corbeil, però que, com us deia, va pràcticament existir doncs, fins al tractat, diguem, fins al tractat dels Pirineus i de Llívia. Després tenim dos moments en els quals, bé, fixeu, bueno, de fet el que us estava parlant és d'aquesta frontera, us fixeu que on passo el cursor és tota aquesta frontera la que demarca una mica doncs, de la frontera catalana, no, del nord, és la que demarca una mica doncs, aquest tractat de Corbeil, no? Bueno, especialment en l'àmbit de la corona d'Aragó, evidentment, no? Que era on governava, diguem, Jaume I. Però tenim un petit parèntesi, dos parèntesis, de fet, no? Tenim el que és, doncs, el regne de Mallorca, no? De 1276 a 1344, que en el testament de Jaume I lliga en els seus fills, no? Pere, que coneixerem com a Pere el Gran, doncs concedeix, diguem, el que és el Principat de Catalunya, el regne d'Aragó, el regne de València. En canvi, el seu fill, secundogènit, no? Diguem, el que li llega doncs, són els comtats del Rosselló i la Cerdanya, que els tenim aquí, és el nostre territori. Mallorca, en aquest moment, recentment conquerida, Eivissa també, Menorca, diguem, encara no estava dins de les possessions, més tard hi estarà, però també la baronia de Montpeller, que pertanyia a la mare de Jaume, o l'Homeladès i el Carladès, que eren dos altres, diguem, baronies, diguem, o senyories, diguem, que estaven en aquesta zona d'Occitània, no? Aleshores, bé, bàsicament aquest regne una mica patirà, diguem, d'estar entre dos regnes, diguem, forts, no? Entre França i entre la corona d'Aragó, no? Especialment la corona d'Aragó, ja des del principi el que va voler, diguem, és reintegrar, no? L'objectiu va ser una mica, diguem, reintegrar aquesta corona de Mallorca a dins de la corona d'Aragó. Finalment això succeirà ja el 1344, no? Però bé, mentrestant, diguem, mentre va tenir la corona d'Aragó el suport de França, quan el va perdre, va ser quan la corona d'Aragó, ja amb Pere el Cerimoniós, ja estem parlant de ple segle XIV, doncs ja el que fa doncs, és acabar de reintegrar aquests comtats amb el que és Jaume III, acaba de Mallorca, doncs acaba de reintegrar els comtats a la corona d'Aragó. El que és més rellevant de tot és que aquí en el territori el que ens ha quedat una mica és molts vestigis d'aquest regne de Mallorca, especialment en la documentació, no? L'arxiu comarcal, per exemple, la documentació medieval, però també en el territori, en els castells. Molts dels castells que es troben avui en dia en aquest territori, tant a la Cerdanya com a la Vall de Ribes, com al Conflent, són reconstruïts o reformats o construïts de nou fins i tot en aquesta època. Estem parlant del castell de Llívia. O sigui, els vestigis que veiem del castell de Llívia són bàsicament de la construcció a partir del regne de Mallorca. Però també podem parlar del castell de Sant Pere de Ribes de Freser, del castell, bueno, de moltes torres que hi ha per aquí al territori, entre molts altres que podríem esmentar, no? També podríem fer una conferència sola d'això, pràcticament. El que estan construint en aquest moment és una marca també militar, una frontera militar, no? Especialment envers la corona d'Aragó, no? Per això, diguem, se fortifica, diguem, aquest territori a bastament. La segona excepció que tenim també en aquesta frontera que havíem vist del nord, no? Aquesta frontera que aquí podem veure també,
és la Guerra Civil Catalana, que va de 1462 a 1472. En aquests moments, per començar, la Guerra Civil Catalana és un enfrontament entre la monarquia Joan II. Ja, bueno, no sé, se sent malament a la gravació? I vostès el senten malament també? Estàs una mica incòmode, no? És que no sé què més fer-hi ja. Sí, a veure, no sé, tornant-lo a engegar o... Potser sí que és això, eh? Bueno, no ho sé, ara va bé, no? Sembla. Aviam, provem així, una estona. Bé, com deia, doncs, la Guerra Civil Catalana, de 1462 a 72, doncs, suposa també una nova divisió, en aquest cas, el que és els comtats del Rosselló i de la Cerdanya passen de formar part de la Corona d'Aragó a passar a formar part de França. Per què passa això? Perquè era l'enfrontament a la Guerra Civil Catalana entre el que és, doncs, Joan II, no?, el sense fe, amb el que són, doncs, les institucions de la terra, bàsicament, diguem, el que és, doncs, la Diputació del General, més coneguda com a Generalitat, o el Consell de Cent, entre altres faccions, no?, urbanes, entre altres faccions, diguem, d'altra mena, envers, doncs, això, la monarquia, no?, bàsicament, que tenia el recolzament dels remences, d'una part, diguem, del que són els estaments urbans, etc. no? Aleshores, el que és rellevant d'aquí és que per finançar la guerra, Joan II, bueno, la monarquia sempre, la monarquia catalana i la monarquia, diguem, catalana-aragonesa i després, diguem, amb els Trastamare sempre tenien problemes de diners, no? Aleshores, doncs, el que fan, diguem, per finançar aquesta guerra, bàsicament és doncs, accedir a un préstec de diners, diguem, per part de Lluís XI de França, no? I això el que fan a canvi, diguem, és intercanviar-ho pels comtats, per les rendes que tenen els comtats del Rosselló i de la Cerdanya. Per tant, temporalment passarà a França. Però serà entre 1472, 1462 i 1493, més enllà de la Guerra Civil Catalana, que va durar una dècada. Això es va deure perquè, diguem, a partir del Tractat de Bayona, de 1462, passava a mans de França, però el que va succeir després de la Guerra Civil Catalana és una època d'inestabilitats, que sobretot el que se'n diu la revolta dels gentilhomes, el que són la noblesa local, es van rebel·lar contra el que és una mica diguem, el domini francès, no? I finalment, veient la impossibilitat, diguem, de mantenir pacíficament, diguem, aquest espai, no?, aquests comtats, doncs el que fan és retornar-lo a la monarquia hispànica el 1493 ja amb Ferran el Catòlic, no? En aquest cas no he repetit la foto perquè si no ja hagués sortit massa allà al castell de Llívia. També l'haguéssim pogut posar perquè, clar, el 1479 és quan hi ha un moment clau de Llívia, que és el setge del castell i la destrucció del castell manada per Lluís XI de França, no? Per tant, el castell, com el veiem avui, després de ser excavat, diguem, és com va quedar, diguem, aquest 1479, fruit d'això de la Guerra Civil Catalana. Però he posat un altre finestral, aquest finestral gòtic, que per cert és preciós, que és d'un setge que va haver-hi abans del castell de Llívia, que és el setge de Puigcerdà, en què Antoni Mercader, que era veguer de la Cerdanya, seria un altre lloc de memòria de la frontera, d'aquesta frontera de la Guerra Civil Catalana, doncs s'encomana, diguem, a la Verge, no?, per sortir victoriós d'aquest setge, no?, i promet, doncs, de fer una capella. I la capella de Gràcia, diguem, és fruit d'aquest moment històric, d'aquest setge, no?, que és una capella que, bueno, fins i tot fixeu-vos que hi ha aquests finestrals de fer del segle XV amb aquestes traceries flamígeres, no?, molt interessants, la veritat. Bé, ja passem al Tractat dels Pirineus, no? Podríem estar parlant llocs de memòria, n'hi ha moltíssims, diguem que al final faig una simplificació, no? Això ja ho podreu veure millor a la sala. Sí. Però el Tractat dels Pirineus i de Llívia, diguem, és el moment clau, no? Ara hem arribat, diguem, a la segona part, no?, d'aquesta història una mica, que és 1659, que hi ha el famós Tractat dels Pirineus. Normalment es diu, sí, la Cerdanya va quedar dividida pel Tractat dels Pirineus. Bé, sí, o sigui, el Tractat dels Pirineus és important perquè al final, després d'una guerra, la coneguda com a Guerra dels 30 anys, i especialment és com una guerra, diguem, que passa a tota Europa,
però especialment entre França i la monarquia hispànica, a partir de 1635, doncs s'enfronten. I un dels escenaris de guerra és el Pirineu. Diguem, a més, encara s'embolica més la cosa, perquè hi ha la revolta catalana de 1640, perquè estaven fastiguejats, diguem, per les imposicions fiscals, per la imposició també dels allotjaments de tropes, hi ha la revolta, no? Hi ha un esclat violent i s'inicia una guerra, en la qual doncs, les institucions catalanes, especialment la Diputació del General, no? Que fan és pactar amb els francesos, passen a vassallatge, diguem, del rei francès, de Lluís, ara ho diré, Lluís XIV, em sembla que era, no, Lluís XIII, perdó, Lluís XIII de França, i en aquests moments, doncs, és quan els francesos ocupen els comtats del Rosselló i de la Cerdanya, i això també és clau per entendre part d'aquesta història, no? És a dir, dins d'aquest pacte franco-català, el que fan doncs, és ocupar bona part del territori, no? I això és clau després en les negociacions del Tractat dels Pirineus. Mentrestant, a Europa es anava resolent, mentre encara hi havia la guerra dels segadors, que acaba el 1652, es va negociant la pau amb les altres potències europees. Hi ha diversos escenaris de guerra. I el 1648 doncs, es signa la pau de Westfàlia, no? Entre França, diverses potències europees, no? Mentre encara segueix la guerra dels segadors i mentre es començarà a negociar també, ja havia començat amb les negociacions de Westfàlia, no? S'havia començat a negociar ja una mica una pau dels Pirineus, que arriba al 1659, entre, ara sí, Lluís XIV i el que és, doncs, Felip IV d'Espanya, no? Aleshores, en aquest moment, doncs, la cosa important d'aquest tractat dels Pirineus, o el que ens afecta a nosaltres concretament, no? Perquè és una petita part d'aquest tractat, de fet negociaven coses arreu d'Europa, especialment a Flandes, que és el que els importava més en aquell moment, no? Però sí que creuen que la divisió entre les monarquies francesa i hispànica, el que ha de delimitar, diguem, aquest límit pel sud és els Pirineus. I aquí també toquem el moll de l'os, no? Perquè on són els Pirineus? Aquesta és la pregunta que es feien llavors. Ara ja no ens la fem, però és la pregunta que es van fer, diguem, durant bastant temps, em sembla, no? I això, clar, aquí veieu, per exemple, un oli que és bastant famós, que és aquest de les negociacions aquestes del Tractat dels Pirineus, diguem, el que és avui en dia Andaia, que és aquesta illa dels faisans entre Andaia i Irún, no? En el riu Bidasoa. Fixeu-vos que això el que representa, diguem, és aquest pavelló que quedava aquí al mig de l'illa. Havien fet com unes, diguem, ponts de barques, no?, per passar una monarquia i l'altra, i el que és més graciós de tot també, no?, és que la sala, diguem, estava decorada a la meitat, diguem, a l'estil, diguem, francès, tapissos francesos, veieu la gent amb la vestimenta, diguem, francesa, no?, i l'altra banda, doncs, la monarquia, diguem, espanyola, que anava, diguem, amb el seu propi vestiment o la seva pròpia decoració del pavelló. Bé, això és una anècdota, però bé, és una mica el fet aquest, no? Aquí és on se signa, això sí, un tractat important per les nostres terres, no? Però que no tracta exclusivament de les nostres terres, això també és important destacar-ho. I el Tractat de Llívia, que és el més important per nosaltres, perquè el Tractat de Llívia ja no és només... és com una derivada del Tractat dels Pirineus. És una comissió que delega el Tractat dels Pirineus, que especifica que el que han de fer, diguem, és intentar definir exactament on són els Pirineus, no? O intentar definir el repartiment, no?, entre el que és, els diversos... especialment el comtat de Cerdanya, que era el més polèmic, que, diguem, en principi es repartia entre les dues monarquies, no? En el Tractat de Llívia, el que és més curiós de tot és que no sabem exactament on es va negociar, perquè, diguem, se sap, està signat a Llívia, però no sap en quin emplaçament exacte, diguem, es va negociar. És possible que les negociacions s'haguessin fet fins i tot a Puigcerdà, no? Però bé, no sé si ho sabrem mai, però jo penso que, estaria clar, si hagués passat en algun lloc, estaria clar que hagués passat en dos llocs, aquí a Llívia. Normalment aquests tractats, com la Conferència de Ceret, que també es va fer el 1660, se succeïen en espais, diguem, preparats, espais que eren amplis, espais que eren, diguem, grans per allotjar, diguem, els negociadors, totes les seves comitives, etc. no?
I, per exemple, Ceret doncs, és un convent de la població, no? Llívia, on podia haver estat? Estem parlant que en aquest moment ja hi havia l'església que tenim aquí al costat construïda, però també l'església de Sant Vicenç, que quedava al costat de la plaça Major, doncs que podia haver estat un d'aquests llocs que hagués succeït això, no? Perquè allà ja s'estaven documentats que s'hi feien els consells de la vila, no? Possiblement aquell espai podia haver estat el d'aquestes negociacions i aquesta signatura del tractat. Però aquí el que veieu, diguem, és una mica el que en el Tractat dels Pirineus i el de Llívia és el que es va cedir. Tota aquesta part, veieu aquest mapa de Catalunya? O més o menys ho identifiqueu, oi que sí? Catalunya, la silueta de Catalunya, aquí. Això és la part francesa, això ja és Aragó, Navarra, no? I aquesta part verda d'aquí, doncs és el que tenim, diguem, que serien els comtats del Rosselló i part de la Cerdanya. Perquè aquí, fixeu-vos, en aquesta ampliació tenim el que seria la Cerdanya francesa. Fixeu-vos que Llívia ja està dibuixada com una mena d'enclavament, no? Fa com una mica de banyeta, Llívia està aquí, I aquí al costat tenim Puigcerdà, i això ja és la part, diguem, del comtat de Cerdanya, o la part espanyola, diguem, podríem dir, que és la que van pactar, diguem, en el Tractat de Llívia. Com va anar el Tractat de Llívia una mica? Doncs bàsicament és famosa la cita aquesta dels 33 pobles que van cedir a França i que Llívia es va quedar, diguem, per part de la monarquia hispànica perquè era una vila. Bueno, què succeeix amb això? A veure, bàsicament els francesos, com dèiem, era clau que dominessin la comarca. Tenien un peu damunt la comarca. Estava ocupada militarment pels francesos, no? Aleshores, aquí jugaven, diguem, amb les negociacions a favor, no? Tenien part de la Cerdanya. Ells, en principi, la volien tota, tot el comtat de Cerdanya, no? Però a mesura que van anar negociant, van anar fent el repartiment, no? I els negociadors de la monarquia hispànica, encapçalats per Miquel Salvà, que era català, doncs va mantenir-se molt ferm amb Llívia, no? I què s'ha dit tradicionalment? Que, doncs, com que la monarquia francesa havia demanat que els hi cedissin tots aquests pobles que anaven des de la Perxa fins al Pimoren, no? Entre els quals hi havia Llívia, no? S'havien agafat a l'argument que Llívia doncs, era una vila i no un poble, i per això s'havia quedat, diguem, d'aquesta part. Això és l'explicació que s'ha donat sempre, però que jo crec que aquesta explicació també, bueno, ja ho apunta algun historiador, que va més enllà d'això, no? Com Michel o Annie Bauguin, que van fer hi ha un llibre que tenim aquí a la botiga, que són una de les darreres persones que han escrit, diguem, sobre això, no? Ja parlen que hi ha més motius, no? El pes simbòlic que havia tingut Llívia. Llívia havia estat la capital des dels romans fins a l'edat mitjana. Era una població demogràficament important, no? També, a més, fins al segle XX i fins avui en dia mateix, fins ara mateix, Llívia encara té una certa capitalitat de l'Alta Cerdanya. La feia durant l'època moderna, l'època medieval. Ara encara, ja no tant en l'aspecte comercial com havia estat tradicionalment, no? Però entre altres aspectes més lúdics, no? La restauració, per exemple, no? L'impacte comercial ja no té tant pes. Però bé, encara és un centre, en certa manera, inclús simbòlic, no? De l'Alta Cerdanya, no? De la Cerdanya francesa, podríem dir, no? Llívia, o sigui que té també tots aquests altres arguments perquè Llívia, diguem, la mantinguessin, diguem, dins de la corona hispànica, no? Aleshores, hi ha la pau dels Pirineus i neix una altra etapa ja de consolidació de la frontera actual. Hem passat dels antecedents al que és la frontera actual. Tenim inicialment una frontera militar. La pau dels Pirineus no va portar a la pau definitiva. De fet, la pau definitiva no va ser fins que finalment França i el pretendent, diguem, Felip V d'Espanya doncs, guanyen el que és doncs, la Guerra de Successió Espanyola, ja el 1614, no? Aleshores, en aquests moments, fins a aquest moment, doncs, va haver-hi guerres continuades. Durant el darrer quart del segle XVII va haver-hi guerres contínuament. En cada guerra, entremig hi havia algun període de pau, doncs el que succeïa és que França envaïa la Cerdanya, un cop darrere un altre, un cop darrere un altre. El segle XVII ja és una època, un segle de guerres, però especialment a la Cerdanya, diguem, va ser una mica fatigós perquè cada moment, diguem, que hi havia una guerra, i això era molt sovint, doncs hi havia una invasió de la Cerdanya. Va ser clau, sobretot, la construcció de Montlluís, que és un altre lloc de memòria de la frontera. Montlluís, que encara existeix, que és patrimoni de la UNESCO, no?
que veieu una planta dels arxius francesos i una fotografia aèria actualment com és aquesta fortificació, construïda per Vauban, que és aquest enginyer, que a més totes les construccions d'aquest enginyer estan declarades com a Patrimoni Mundial de la UNESCO. De fet, és l'únic patrimoni de la UNESCO que tenim aquí a Cerdanya. Si exceptuem d'una mostra d'art llevantí que hi ha per Bellver, que possiblement també podrien incloure dins d'aquest còmput, però és l'única que tenim, no? I va ser clau aquesta fortificació per, posar un peu a la Cerdanya cada cop que hi havia una guerra. Inclús, es va començar, la gent del territori començava a tenir consciència d'una frontera, perquè cada cop que hi havia una guerra, doncs t'envaïen, no? Una qüestió més, psicològica. Porta molts canvis, Montlluís, és bastant clau en aquest període. Aquí veiem durant la Guerra de Successió, que hi ha una il·lustració de la Laura de Castellet, feta a partir d'un plànol del Fort Adrià, també dels arxius francesos. El que està al mig era el convent de Sant Francesc de Puigcerdà, que es va fer una fortificació al voltant, i que només va existir durant el que és la dominació francesa, durant la Guerra de Successió, entre 1707 i 1713, i finalment es va destruir. Fa uns anys, quan es va fer l'excavació del que és avui el Parc Insal aquest, es van trobar alguns vestigis, però avui ja pràcticament no existeix res més enllà dels plànols i la documentació, no? I el que és clau, per acabar, aquesta frontera militar, és el cordó sanitari de 1720 a 1721. Aquest cordó sanitari, és el primer moment en què es territorialitza una frontera. Abans, les monarquies, una mica el que feien era, dominar les poblacions aquestes, no?, del Tractat dels Pirineus. És a dir, es movien per jurisdiccions. Un rei sabia que era qui tenia la sobirania, que tenia aquesta població, aquesta altra de més enllà, però molts cops no eren conscients, exactament de quin límit territorial, o no coneixien exactament el límit territorial en què es movia el seu territori, no? Això vindrà molt més enllà, ja ho explicarem, però en aquest moment s'estableix un cordó sanitari. A partir primer hi ha la guerra, dels Pirineus, que és una guerra perquè intenten que diverses potències europees que el que és, Felip V renuncia als drets a França, perquè no heredi Espanya i França, no? I, a més, casualment, en aquest moment hi ha també una epidèmia de pesta a Marsella. Amb aquesta excusa, com que entren en aquesta guerra dels Pirineus, la monarquia espanyola ja el que havia fet era ocupar tota la Cerdanya un altre cop, fins a la Perxa, i estableixen un cordó sanitari. Molts cops aquests cordons sanitaris tenien una doble vessant, una sanitària i una altra política. Molts cops era per refermar el territori. De fet, es crea això, el que seria primer una frontera, un límit territorial, perquè el que estableixen és en els camins, en el territori, barraques, amb soldats apostats controlant aquest territori. Però dura molt poc, entre 1721 i, crec que m'he equivocat aquí, 1722 seria el correcte, no? Aleshores, quan s'acaba, es fa el Tractat de París, que retorna, la Cerdanya... primer de tot instal·len les barraques el que és a la Perxa, el territori que havien conquerit els espanyols. Però, seguidament, fan aquest Tractat de París de 1721, reculen, posen les barraques ja el que és en la frontera del 1660, la que coneixem avui, la del Tractat dels Pirineus i de Llívia, no? Seguidament ja, per això, quan acaba l'epidèmia o quan ha acabat aquesta guerra, ja desmunten, aquesta frontera i s'acaba aquesta frontera territorial. Aquests moments, fins a la Revolució Francesa, és el que es coneix com la pau dinàstica. La pau dinàstica és el moment en què hi ha dinastia borbònica a França i a Espanya, i per tant no entren en conflicte dinàstic, no? Entren en guerres. Per tant, hi ha un cert temps de pau. Quan hi ha els temps de pau, després les poblacions d'aquí se centren una mica en esbatussar-se elles mateixes. És a dir, entren, en aquest moment, per exemple, al segle XVIII, una mica es dirimien, entre les fronteres jurisdiccionals. Què vol dir les fronteres jurisdiccionals? Les fronteres que en cada estat dominava la religió del territori, o sigui, la frontera diocesana, la frontera, fiscal, fronteres de molts tipus diversos, no? Com dèiem abans que hem esmentat, el bisbat d'Urgell arribava fins al Pimoren, fins a la Perxa, no? Tota la Cerdanya.
En aquest segle XVIII s'uniran disputant fins que hi haurà diguem, els francesos volien, evidentment, que aquesta part passés al bisbat d'Elna a Perpinyà, com va passar. Bueno, abans de passar això, va passar en un altre sembla el de Carcassona, si no recordo malament, no? Però això no serà fins al 1806, que hi ha un acord amb Napoleó i la Santa Seu per cedir aquest espai. Ja estem parlant d'una primera, diguem, d'aquesta batalla per aquestes fronteres jurisdiccionals internes, no? Administratives internes, que una és aquesta diocesana. Les altres són de tipus econòmic o fiscal. Per exemple, què va succeir? El 1732 hi ha aquest planell, fixeu-vos aquí, que demarca una mica el que és Llívia, el que seria, no és gaire diferent del terme municipal actual, pràcticament gens. De fet, què va vindre? Vosaltres segurament sabeu ja que a partir de, quan ja, diguem, Catalunya, diguem, queda dins de la monarquia espanyola després de la derrota de 1714, inicialment a Catalunya no hi havia el cadastre, però en 1717, amb la nova planta, doncs, hi ha aquest tipus, diguem, d'imposició sobre la terra, no? Aleshores, el 1732, per millorar, diguem, la gestió d'aquest cadastre, el que fan, doncs, és anar una mica establint, doncs, el que són les terres, no?, que formen part, diguem, d'aquest cadastre. Intenten trobar els límits de Llívia. I aquí també entren en conflicte, perquè els geòmetres espanyols el que fan, doncs, és anar allà, prendre les mesures, marcar el territori, que de fet ja estava, la gent ja n'era conscient del territori, més o menys quins límits tenia, no? Però ara ho explicaré, això, no? I clar, però aquí entren en conflicte, perquè els francesos no estaven ben bé d'acord amb aquesta delimitació, no? I a més perquè hi havia una altra qüestió. En antic règim, abans de la Revolució Francesa, pagaves no pel territori on estaves, sinó per la nació a la qual eres. És a dir, per exemple, els francesos que tenien terres a dins de Llívia estaven exempts d'impostos perquè no eren nacionals de la monarquia hispànica, de la monarquia espanyola, no? Em sembla que s'entén, no, això? Igualment passava amb els espanyols a l'altra banda, Vull dir, els catalans. I quin és un altre lloc, inusualment, que és memòria de la frontera, també? Estem parlant de, si us fixeu, crec que ho veureu molt petit, però fixeu-vos que hi ha tota una línia que delimita tot el terme, no? I en aquest moment ja hi havia unes fites, no les fites actuals, que són les que marquen la frontera internacional, i una de les fites que marcava aquest territori és la Pedra Dreta. No sé si la coneixeu, la Pedra Dreta de Llívia. La coneixeu, alguns de vosaltres? La Pedra Dreta de Llívia és quan estàs entrant a Llívia, a mà dreta, just allà queda al costat de la carretera. És que es veu molt poc, aquí veieu la foto, a la part inferior. S'ha dit que és possiblement un megàlit, no? És com un menhir, no? És una peça megalítica. Possiblement hi ha també com uns gravats que així ho suggereixen. També s'ha dit que possiblement era el límit de la ciutat romana. S'han dit moltes coses, no?, sobre això, que tampoc estan del tot confirmades. Però el que és més rellevant de tot és que en aquest mapa, i fins i tot en fotografies de principis del segle XX, aquesta pedra no estava en el lloc on està actualment. Està en el que se'n diu avui el Punterró de la Xidosa. Si anem cap a Puigcerdà, hi ha com una mena de, diguem, de coberts, no?, agrícoles. Hi ha la fita número 1 i la Pedra Dreta estava allà. O sigui, està a més o menys 1 quilòmetre o 2 quilòmetres del que està actualment. I en aquesta època, el 1722, marcava el límit del terme. Això per què ho sabem, també? Primer, perquè apareix aquí. Fixeu-vos que posa, en aquesta captura d'aquí baix, posa Piedra Derecha, ¿vale? Sí, clar, no ens la marquen el lloc on està més endavant. Llavors també hi ha fotos, que no les he pogut posar aquí perquè ja no m'hi cabien, però fixeu-vos que també a la Pedra Dreta, a més, hi ha una incisió a dalt. Fixeu-vos que aquí en el mapa apareix una creu. És que hi havia una creu també que la marcava, com una creu de terme era al final la Pedra Dreta, no? Bé, tot això va acabar en no res, perquè com que no es posaven d'acord amb la frontera fiscal, doncs res, no va acabar en res, no?, això al final. I una altra frontera econòmica molt destacat als Jocs de Memòria de la Frontera també és una població que tenim molt a prop de Puigcerdà, que és la Guingueta d'Ix. Inicialment la Guingueta no existia, només existia Ix, que és aquesta on tenim l'església. De fet, Ix és un poblet petitíssim, no?, poblet agrícola, com molts dels que tenim aquí a la Cerdanya. La Guingueta queda una mica més endavant, tenim tot aquest carrer major que ve des de l'avinguda Porta de França, de Puigcerdà, passem tot aquell carrer major, no?,
I tot això és el desenvolupament de la població durant el segle XVIII. Per què va passar d'un poble tan petit a un poble que és un dels més importants avui en dia de la Cerdanya, de l'Alta Cerdanya, demogràficament? Doncs per la frontera i especialment pel contraban. O sigui, a causa del contraban i a causa de que a la Guingueta d'Ix hi havia molts magatzems de teles francesos que passaven contraban a l'altra banda, va créixer espectacularment aquesta població. Com moltes altres, Oceja també va ser el cas, que va doblar habitants o triplicar, va pujar molt d'habitants, igual que la Tor de Querol, no? I la Guingueta d'Ix, són diversos, però la Guingueta d'Ix és un dels que fa més gràcia, no? També perquè era un poble petitíssim, però creix moltíssim a causa d'això de l'efecte del contraban. Ja estem a la Revolució Francesa. Com dèiem, abans en antic règim, les monarquies no tenien un concepte de sobirania territorial. El sobirà, que era el rei, era qui ostentava la sobirania. Els reis, ells, diguem, el que tenien era un concepte patrimonial del territori, no? del regne, els hi pertanyia. Tot i això és molt complex, no? El tema d'antic règim, perquè hi havia el rei, però sí que també hi havia molts nobles que tenien jurisdiccions, que tenien els seus feus, que tenien els seus poders jurisdiccionals, de justícia, d'impostos, etc. Bueno, és molt complicat tot això, no hi entrarem. Però bé, el cas és que la sobirania, diguem, era el rei, no era del poble o la nació. Aquest és el canvi bàsic que hi ha, diguem, en la Revolució Francesa i en el naixement de l'estat liberal, no? Que la sobirania és del poble, la sobirania, el poble és l'estat, no? És la nació, no? I, per tant, aquí i allà, quan es parla de les persones que conformen aquesta nació, després s'associen els conceptes nacionalistes també de llengua, no? De cultura, no? Els estats busquen, diguem, el que són els límits d'aquesta nació, no? Les nacions són, no? Es concep les nacions com, diguem, que són sobiranes, no? Del poble, però que són limitades també. Què vol dir que són limitades? Vol dir que tenen uns límits físics. I aquí és quan neix la idea de buscar, diguem, un límit territorial. I ja vaig acabant, perquè es va fent tard. El que és rellevant d'aquest mapa que podem veure aquí és que a partir de la Revolució Francesa immediatament neix una distribució, diguem, administrativa, que són els departaments. I això és important perquè el Departament dels Pirineus Orientals encara avui en dia és una unitat administrativa d'aquí de l'altra banda, no? De la part francesa. Abans, després del Tractat dels Pirineus, i com que des de l'edat mitjana a Catalunya teníem el sistema de vegueries, després del 1714 va passar el dels corregiments, però hi va haver-hi encara, durant el temps de la dominació francesa, la vegueria francesa, de Cerdanya, no? Que en aquest moment doncs, es va substituir per la nova administració de la França revolucionària, no? En aquest cas. I bé, clar, és a dir, hem precedit el temps de la pau dinàstica, posteriori de la pau dinàstica torna a vendre un temps d'inestabilitats a partir de la Revolució Francesa. Clar, hi ha la Revolució Francesa, no? La implantació d'un estat liberal francès, després de diversos, diguem, tipus de règims polítics, ve a més Napoleó, no? Un personatge, diguem, de tipus, diguem, ja imperial, no? Un emperador, s'autoproclamarà a més emperador, no? I aquest senyor, doncs, a més, durant la guerra napoleònica, la guerra del francès, que coneixem nosaltres, no? I la invasió de tota la península ibèrica, no? I Catalunya també, doncs annexionarà, de fet, Catalunya dins de la pròpia França, no? I, a més, la distribuirà, diguem, en departaments, no? Estem parlant un altre cop que després de la pau dinàstica tornen a vindre primer la Guerra Gran, que és entre 1793 i 1796, una guerra molt cruenta aquí a la Cerdanya i que va comportar els primers exiliats també que coneixem. És a dir, molta gent que no estava a favor de la França revolucionària marxaven cap a altres llocs que són, sobretot, Llívia, per les facilitats que tenien d'accés a Llívia, i Puigcerdà. Eren llocs d'exiliats dels contrarrevolucionaris. Això va seguir també durant la Guerra del Francès, no? I és els primers exiliats, diguem, una mica que tenim, diguem, podríem dir documentats, no? En aquests moments. La Guerra del Francès i especialment la Guerra Gran van ser guerres molt cruentes,
tant pels danys materials com per les pèrdues també humanes, no? Està documentat aquí. I com dèiem, doncs, durant la Guerra Napoleònica, la Guerra del Francès, doncs s'estableix Puigcerdà com a capital del departament del Segre. Seguint amb aquell mapa que hem vist dels departaments, com que annexionen Catalunya, a més a França, el que fan doncs, és, evidentment, doncs, dividir-la amb les administracions que ells es regeixen, amb els departaments. Neix el departament del Segre, que unia els corregiments de la Cerdanya, les valls d'Andorra, el de Talarn, és a dir, el que seria el Pallars, i el de Solsona. Tota aquesta, aquesta àrea que veieu aquí, no?, en groc. Però hi ha una excepció, és a dir, no uneixen tota la Cerdanya un altre cop. És a dir, l'Alta Cerdanya, o la Cerdanya francesa, encara és dins dels Pirineus orientals, mentre que la part conquerida, no?, des del seu punt de vista, doncs passa a ser el departament del Segre. Per tant, tot i que entraria dins de la mateixa unitat política, a veure, això és molt efímer, vull dir, va tenir molt poca implantació, però sí que és graciós que es va mantenir, diguem, en aquell moment, si ens haguéssim quedat a França, doncs, pel cas, la Cerdanya estaria dividida per una frontera administrativa de 2 departaments, no? És la gràcia que tindria una mica. I tornem a topar amb un altre cordó sanitari per acabar aquesta etapa. Què passa aquí? Bueno, aquesta fotografia, evidentment, no és de 1821, perquè no hi havia fotografia, en primer lloc, però m'ha fet gràcia posar-la perquè puguem veure com era un cordó sanitari en aquells moments, perquè no sé què ens imaginem, no?, que pot ser un cordó sanitari. Però aquesta fotografia és de 1884, està documentat d'una epidèmia de còlera que hi va haver en aquell moment, com la que va haver en 1821, i aquí veieu aquests senyors que posen inclús, no?, com un tronc d'arbre, sembla ser, no?, com una mena de barrera per impedir el pas i estan aquí vigilant, controlant aviam què passa, no? Aviam qui passa, i si hi ha algú malalt, evidentment cap enrere i lluny d'aquí, no? Però bé, fins i tot aquest cordó sanitari inclús va tindre com unes connotacions polítiques més importants que el primer. Per què? Després de Napoleó hi ha una restauració borbònica a França, que durarà fins a la Revolució de 1830. A França, a Espanya, en canvi, hi haurà el trienni liberal en aquest context, no? I això, clar, s'han intercanviat els papers, és a dir, França, que havia estat la revolucionària, ara és l'absolutista, i la que havia estat l'absolutista és un merder, no?, tot plegat. I el cas és que, clar, aleshores la restauració borbònica francesa temia no només que hi hagués un contagi de còlera, sinó que també hi hagués un altre tipus de contagi, un contagi d'idees. Que això també és com s'han creat moltes fronteres molts cops, no? Per tant, aquest cordó sanitari que ve del còlera de Barcelona, hi ha una epidèmia de còlera a Barcelona, el fan per motius inicialment sanitaris, estableixen les mateixes barraques pràcticament les que hem vist, les que hem parlat feia uns segles, que a més és just un segle, no? I estableixen els mateixos punts a la vall. Aquesta fotografia, per exemple, és del pont de Llívia. No és el pont que passem actualment, sinó un pont que queda, no sé si el coneixeu, el pont antic de Llívia, que queda just al costat del pont que es va construir als anys 80 pel tema de la Guerra dels Estops i tota aquesta història, que si tenim temps, perquè vaig bastant tard, a veure si explicaré, no? És que he volgut explicar massa, potser abarcar massa, però bé, crec que està sempre prou interessant, no em sembla? Diguem, entre el que és una mica la fi d'aquestes guerres franceses, no?, de la guerra napoleònica, etc., fins al Tractat de Baiona, que és clau, no?, el que serà important són la revitalització dels conflictes comunals. Estem un altre cop amb la mateixa història. Quan acaben les batalles, diguem, entre estats o entre monarquies o això, doncs se les batussen entre aquí. Però hi ha una qüestió més afegida. A finals del segle XVIII doncs, hi ha un boom demogràfic aquí. Hi ha són unes comunitats agrícoles que vivien bàsicament de l'agricultura i la ramaderia. Hi ha una pressió molt important sobre els recursos naturals, sobre la fusta, sobre l'aigua, sobre les pastures estivals, sobre per on han de passar els ramats, tot això, no? I el que succeeix, doncs, és que cada cop hi ha més conflictes i més intensos i més sovintejats. Això inicialment els dos estats ho veien com uns conflictes menors, conflictes de, aquests pobles, aquests pagerols, no?, estan aquí espatussant-se, que s'ho vagin fent, nosaltres tenim coses més importants a fer, no?, una mica, era la idea aquesta. Però la qüestió és que al final
la cosa va anar escalant una mica. És a dir, com que van anar sent més sovintejats, inclús diplomàticament es van anar agreujant aquests conflictes, fins que el 1851, doncs bueno, ara ja aniré, no?, van anar. Però tornàvem a estar amb els mateixos conflictes que hem comentat, per l'herba, pels desviaments de l'aigua, pels límits dels termes, i aquí tenim un altre cop un cadastre que sembla el de 1732, un cadastre que fan per un nou impost que posa l'estat espanyol, el 1845, i que aquest és un dels plànols que es conserva a l'Institut Cartogràfic de Catalunya, que és la part urbana. Aquí a Llívia es conserva la part agrària d'aquest cadastre. Aquí es veu la vila de Llívia, ho identifiqueu una mica? Tota aquesta llargada, el nucli vell. Nosaltres estem aquí hi ha l'església. I això és el turó del castell, d'acord? I després hi ha els altres plànols que estan aquí conservats, que són la part agrària, no?, d'aquest terme. Un altre cadastre que va tindre molta influència, es considera el primer cadastre a Catalunya i un dels primers de l'estat espanyol, aquest de Llívia, no? I a més s'inspira molt amb els que s'havien fet a la Cerdanya francesa, que ja anaven més avançats, que ja estava fet l'aixecament cadastral dels municipis, en canvi aquí va a l'altra banda no. Aquests desfasaments que hi comença a haver entre un estat i l'altre també, no? Bé, això també acaba igual, no?, que no hi ha acord, diguem, exactament amb quins límits, diguem, perquè no hi ha un límit fronterer pactat. I aquí arribem al moment clau. Un dels moments clau és el 1659-60, Tractat dels Pirineus i de Llívia, però l'altre moment, la frontera estava indefinida fins a aquest moment. Hi havia aquestes conflictivitats entre, diguem, comunitats, no? No hi havia un límit exacte, perquè primer de tot les monarquies o l'antic règim no contemplaven la dimensió territorial del territori. És més endavant que van anar agafant importància amb l'establiment de l'estat liberal, de les nacions, els límits que han de configurar les nacions, i per tant aquest moment, a partir de 1851, a més amb tots aquests conflictes que hi havia hagut pels béns comunals en els territoris, doncs es comença a negociar, es considera el 1851 que ja s'ha de negociar el límit. I els tractats de Baiona estaran negociant-se 15 anys i hi haurà 3 tractats. El primer, el 2 de desembre de 1856, cobreix bona part del Pirineu Occidental, fins a Navarra. El 26 de maig de 1866, el Pirineu Central, o sigui, des de Navarra, passant per Aragó, passant al Pirineu de Lleida, fins a Andorra. I el que ens afecta a nosaltres... Perdó, ara m'he equivocat, em sembla. Sí, m'he equivocat. Hi hauria d'haver-hi una data més, perquè són 4 dates de tractat. El 1866, diguem, és el que correspon al que es veu a sota, que és el de Pirineu Oriental, Andorra, la Cerdanya, i fins al Mediterrani, fins a Portbou. I aquest que posa de 11 de juliol de 1868 és l'acord definitiu, que és l'arranjament de límits. És a dir, havien quedat a vegades allò, cap d'ells, diguem, sols, no?, fils sols, o alguna cosa que havien d'arreglar que sabia que era errònia en els altres tractats, doncs aquest de 1868 ho esmenen. Disculpeu amb aquest error, però és 1866, diguem, el tractat que a nosaltres ens afecta, diguem, a la Cerdanya, des d'Andorra fins al Mediterrani, fins a Portbou, d'acord? Estem parlant de 600 que es posen, a més, s'estableix un límit exacte, com el coneixem avui, a més, conformat per aquestes fites. Aquesta està cap aquí a la zona de Cereja, ja tocant cap a Angostrina, d'acord? I a partir de llavors doncs, ja hi ha hagut aquest límit clar sobre el territori. Quan hi ha un límit sobre el territori és quan les nacions comencen a nacionalitzar les masses, no? Quan tenen els límits clars és quan l'estat espanyol i l'estat francès comencen a nacionalitzar els seus conciutadans. És quan agafa més embranzida el nacionalisme. I a partir especialment a França, a partir de la Tercera República, és quan és més destacat, perquè és quan, a partir de llavors, que tothom està obligat, diguem, a estar escolaritzat, no? En canvi, i és quan es comencen a veure les diferències ja entre un estat i l'altre. Per exemple, en l'avenç en les infraestructures, amb les escoles, el primer servei públic que veiem, però també en les carreteres, en l'economia, no? Tot això es comentava des de l'altra banda, que veien que l'altra Cerdanya anava millor que l'altra, no? També és quan, aquest segle XIX, quan vam començar a prendre consciència els cerdans, no? Els historiadors diuen que
el moment de les guerres carlines també és quan prenen més consciència uns i altres, perquè fins al moment les dues poblacions sí, hi havia la frontera, però quasi bé podem dir que no se n'adonaven, en certa manera, no? Tots eren una mateixa comunitat, econòmica, laboral, lingüística també, fins a aquest moment, pràcticament, no? L'escolarització en francès és un pas clau perquè comporta, diguem, ja el 1700 s'havia prohibit administrativament el català a l'administració del Rosselló. Posteriorment, diguem, una mica diguem, l'escolarització el que suposa és l'escolarització de tothom, però en llengua francesa, no en catalana. I també, diguem, una certa vexació de l'idioma que comportarà, diguem, que ja al segle XX hi hagi una substitució lingüística en el que és el Pirineu Oriental o que és la Catalunya Nord avui en dia. Per això hi ha aquest element de parler français soyez propre, que és parleu francès, sigueu nets, no? Amb aquesta estigmatització, diguem, del català que es parlava en aquest indret d'Aiguatèbia. Això és l'escola d'Aiguatèbia, l'antiga escola d'Aiguatèbia, d'acord? I és un símbol, diguem, també, no? Un símbol de la frontera, un lloc de memòria a la frontera el que havia comportat, diguem, l'escolarització envers la llengua, diguem, pròpia del territori. La segona són les dues guerres mundials, són la militarització o el servei militar, són altres vehicles de nacionalització de les masses. Durant la Primera Guerra Mundial, especialment, o durant la Segona Guerra Mundial, hi haurà, diguem, aquest intent de nacionalitzar les masses a partir de la propaganda, a partir de l'exervació del sentiment nacionalista francès per combatre l'enemic de fora, sigui els alemanys, no? Sobretot, durant la Primera Guerra Mundial, no? I això també serà un altre factor, no? Sumat diguem, al lingüístic, no? Farà que, diguem, una part, diguem, de la Cerdanya, la francesa, avui en dia, doncs, bàsicament les famílies transmetin la llengua francesa en família. En canvi, a l'altra banda, no? Encara, diguem, transmetem el català, cosa que no es produeix a l'altra banda, no? És pel fet també que, clar, és això, que els dos estats o les dues Cerdanyes van a ritmes diferents, no? En aquest cas, el sistema de nacionalització espanyola doncs, no va ser tan eficaç com el francès, perquè, diguem, especialment estem parlant del segle XIX, un estat espanyol també que pateix les guerres carlines, és a dir, unes guerres civils internes, pateix també diverses crisis econòmiques, inestabilitat política, diversos règims polítics, no? Entre ells, no? És a dir, no és pacífic el segle XIX a Espanya, no? I finalment, doncs, un sistema escolar que tampoc no és, diguem, el mateix que va ser a França, no? I per tant això comporti, doncs, que en aquest cas, bueno, encara estem parlant, doncs, que als anys 30, diguem, l'alfabetització, tot i que potser a Catalunya respecte a altres indrets era més important, però no era completa, ni molt menys, no? I aquí tenim un dels monuments, aquest és de Font-rabiosa, per exemple, que són els monuments que a partir de la Primera Guerra Mundial, i aquests jocs de memòria, a partir de les persones que havien anat, diguem, morint al front, els que havien estat mobilitzats durant la Primera Guerra Mundial, doncs a totes les poblacions franceses hi ha aquests monuments que recorden les víctimes. De fet, la Cerdanya no va ser de les que més va haver-hi. Per què? Perquè tenien la frontera al costat, és a dir, marxaven per cames els que podien, no? És a dir, si els que volien ser llistats, o sigui, la Cerdanya era de les comarques de la Catalunya Nord o dels Pirineus Orientals que més desertors tenien perquè podien fugir, no? En aquest cas, i estem parlant que, per exemple, algunes poblacions del Rosselló doncs, va haver-hi fins i tot un 30% de la població que va morir al front, no? Mobilitzada a les trinxeres, no? Del nord, de la Primera Guerra Mundial. En canvi, la Cerdanya no arribava al 4%, no? I, en canvi, el nivell de desertors era del voltant d'un 30% o així. O sigui que imagineu-vos, no? També tenim més exiliats. I bé, ja acabem una mica. Jo crec que per l'hora que és ja no arribaré fins pràcticament a la contemporaneïtat, perquè si no estaríem fins aquí a les 9 del vespre i potser ja començaríeu a desertar, seríeu vosaltres, no? Però sí que acabarem amb els llocs aquests de memòria, diguem, de la Guerra Civil, l'exili, la frontera, la Segona Guerra Mundial, que també en parlarem a l'Espai Fita Zero. Però nosaltres, també l'Espai Fita Zero és un lloc de construcció de memòries i per tant anirà portant la memòria oral també o de les persones. En principi l'espai aquest serà col·laboratiu també, és a dir, vosaltres si teniu pensat algun lloc, bueno, alguns llocs potser repetiran molt, no? Perquè són molt evidents, però també podeu pensar en llocs, no? Diguem, dins del vostre recorregut vital que han format part, diguem, de la memòria aquesta fronterera que cal preservar, no?
Un dels que, diguem, allò que dèiem per cloure, no? La memòria fronterera i la memòria democràtica, com he dit al principi d'aquesta conferència, són dues cares de la mateixa moneda, no? Perquè estem parlant de que hi ha una guerra civil que acaba el 1939. La Cerdanya és a principis de febrer de 1939, és quan és és ocupada per les tropes franquistes, no? Que han guanyat la guerra, i ja havia començat abans, però comença un exili, no? Un exili. Es calcula que per aquí a la zona, em sembla que hi ha al voltant d'uns 500.000 exiliats totals i per aquí passen unes 30.000 persones, que Déu-n'hi-do, no? Vull dir, perquè la comarca tenia molts menys, potser estava multiplicant per 4, per 5 o més la població, vull dir que és 30.000 ens pot semblar poc, però en realitat és moltíssima gent, no? El que volia destacar per això, abans d'això, durant la guerra, fixeu-vos aquí, hi ha aquest edifici d'aquí, que no sé si algú pot identificar, però que és el xalet del Centre Excursionista de Catalunya a la Molina, d'acord? Per què el poso aquí? És un lloc de memòria, aquest xalet, a part de que arquitectònicament és un edifici noucentista també destacat, també ho és per el fet de que va allotjar durant la Guerra Civil el regiment pirinenc número 1. El regiment pirinenc número 1 era com una unitat que la Generalitat de Catalunya va mobilitzar. En aquell moment era com era un exèrcit, era diguem, una força arreglada, governamental, no? que sorgia de la Generalitat, però que no estava armada, només feien formació, no? En aquests moments. Van ser encarregats els primers mesos de la Guerra Civil, durant bona part de la Guerra Civil, aquí en el xalet del SEC, de ser guàrdia de fronteres. Eren guàrdia de fronteres perquè quan va començar la guerra també va començar un exili cap a França, que era l'exili de les persones que eren perseguides per membres de l'anarcosindicalisme que reprimien les persones de dretes, eclesiàstiques, entre altres coses, no? I hi havia ja una fuga, no? A més, també perquè aquí a la Cerdanya inicialment la frontera havia estat controlada pels anarcosindicalistes, la Generalitat també va intentar controlar-la, finalment ho va aconseguir el maig del 37, no? Abans del maig del 37, quan hi ha els fets de Bellver. I el xalet del SEC és important per aquest fet, per haver tingut aquesta guarnició fronterera, és a dir, és memòria democràtica, és memòria fronterera al mateix temps, i també és memòria de la Guerra Civil i també de la frontera una mica més enllà, ja cap al 37, 38, en què esdevé, com molts xalets, residències d'estiueig de la burgesia industrial del moment, esdevé un lloc de colònies infantils. O sigui, el xalet del SEC va començar a acollir nens que havien quedat orfes o que s'exiliaven o que havien perdut els pares de la resta de l'estat espanyol i diverses, diguem, ONGs de l'època, no? Que eren suïsses, americanes, angleses, entre altres, doncs van començar a crear la rereguarda diverses colònies per a aquests infants, en què els educaven, els donaven un sostre, els alimentaven, entre altres coses. Un d'ells va ser el xalet del SEC. Moltes de les d'aquestes grans torres que veiem al llac de Puigcerdà, i fa poc una s'ha fet cèlebre, la Vila Sant Antonio, perquè també tenia, el Marc Pont ha explicat que era un camp de concentració franquista, no? Bé, això també seria molt llarg, no hi anirem, però després el que és destacat també d'aquesta part de memòria democràtica i frontera, com dèiem, sobretot és l'exili, no? A la part de baix del xalet podem veure una imatge que correspon, aquesta sí que és més difícil d'identificar, però que correspon a l'estació de la Tor de Querol. L'estació de Tor de Querol és un lloc rellevant, i Enveig, el cementiri d'Enveig també, és un lloc rellevant d'aquests espais de memòria, de la frontera i de l'exili, de la Guerra Civil, perquè diguem, aquest espai interior és això, l'estació de la Tor de Querol, i aquest camp que veieu aquí al costat és tots els camps que hi ha just davant de l'estació, que és la carretera que es dirigeix cap a la Tor de Querol. Avui en dia pràcticament no hi ha cap rastre, excepte que quasi bé arribant al creuament que vens de la Vinyola, vens de Puigcerdà i vas cap a la Tor de Querol, quasi bé arribant allà hi ha un cartell que hi ha alguna foto, com aquesta d'aquí, que indica que hi ha aquest camp de concentració, que és el que es va establir entre la carretera nacional que va a Toulouse i aquesta que es mou entre l'estació i el poble de la Tor de Querol. No sé si més o menys
us situeu una mica. Bueno, si no, no ho aneu a veure, si no us ha quedat clar, no? Però bueno, hi ha llibres i això que també ho expliquen bé. Fixeu-vos que, és a dir, aquí tenim la carretera aquesta que va de l'estació de la Torre de Querol a la Torre de Querol i aquí dalt es veu la carretera nacional. Tot aquest pendent, que avui en dia són prats, closes, com és aquí a Cerdanya habitual, arbres, doncs va ser un camp de concentració. A veure, van ser camps de concentració que van durar molt poc, el mateix 1939, perquè al final eren camps de trànsit, no? És a dir, aquí, per exemple, els portaven cap a un camp que va ser molt destacat, que va ser el camp de Vernet, a l'Arieja. Aquí era bon lloc l'estació de la Torre de Querol perquè, clar, hi havia el tren, hi havia la línia fèrria, que podien desplaçar persones, també. I d'altra banda, doncs, tots els camps aquests que coneixem, d'Argelers, de Ribesaltes, tots aquests que es van establir, diguem, aquí en la Catalunya Nord i que són funestos, diguem, per la memòria dels exiliats perquè les van passar molt canutes, no? De fet, a l'Espai Fita Zero plasmarem també unes memòries orals d'una persona que va passar per un d'aquests camps, no? I que ens explica una mica, diguem, les vivències que va ser dures, perquè a més era en ple hivern, sense alimentació, sense abric adequat, us podeu imaginar que eren unes condicions terribles, no? I després també, diguem, clar, si bé la Segona Guerra Mundial la Guerra Civil va començar amb un exili de persones de dretes, podríem dir, exiliats cap a França, va continuar amb els exiliats republicans el 1939 exiliant-se. Aquesta frontera en aquesta època és una anar i venir continu, perquè després també ve la Segona Guerra Mundial i hi ha exiliats jueus que fugen de l'Alemanya nazi, se'n van, diguem, volen anar-se cap a Portugal, cap a Estats Units, cap a d'altres indrets, no? I travessen, gràcies als passadors, que alguns són republicans enrolats amb els maquis, no? També és molt destacat, i això també ho plasmarem a l'Espai Fita Zero, que no és tan conegut, potser farem alguna conferència algun dia, perquè estaria interessant també. Hi havia unes xarxes de... No la faré jo, per això, que jo m'estic repetint massa darrerament. El que és destacat és que hi havia unes xarxes d'espionatge brutals en aquesta zona, tant dels serveis secrets franquistes com dels serveis secrets alemanys com dels serveis secrets aliats. Alguns es dedicaven a passar persones, però altres es dedicaven bàsicament a passar informació per saber els moviments d'uns i altres, no? Una mica, d'acord? O sigui que és molt destacat aquest moment també. Després també tenim ja, acabada la guerra, no? Una mica el que és, doncs, primer de tot, els alemanys el 1944 van fer hi ha alguns búnkers a la part de l'Alta Cerdanya també, que fan una línia, volien fer una defensa per evitar que des d'Espanya els aliats entressin i envaïssin, diguem, França, perquè els nazis van arribar aquí, després del 1942, diguem, fins al 1942 hi havia el règim Titella de Vichy, i després, doncs, els alemanys ocupen tot aquest espai d'aquí, no? El que és molt destacat de les memòries frontereres, també, és que les persones que ens han parlat ens parlen de que hi havia un gran contraban dels alemanys. Les tropes alemanyes realitzaven camions sencers, no? Jo pensava, a vegades aquestes coses, no? Perquè la memòria a vegades s'agafa una embranzida que començaven a millor també de l'hort dels jueus, tot això que a vegades són relats una mica que potser no creus, potser no es basen en la realitat, no? Potser també són, diguem, històries que corren, que no són ben bé certes. Però és curiós perquè a mi em parlaven d'això, del contraban que feien els nazis, especialment des d'aquí de Llívia, que deien que s'emportaven camions de licor, de tabac, de no sé què, i després ho he contrastat documentalment. O sigui, realment està documentat que ja, quan els nazis estaven ja al moment en què això s'estava acabant, molts els d'aquí passen cap a l'Espanya franquista i s'enduen camions sencers de contraban. Uns quants camions, alguns, no? Per tant, doncs, a vegades les memòries, diguem, orals, no van tampoc tan desencaminades. I això de l'or dels jueus ja no ho he contrastat, però que representa que era l'or aquest que es deixaven els jueus perquè havien de fugir o que els hi requisaven sovint. Ja no sé si és més llegenda urbana o realitat, però sí que deien això, no? A vegades. Bé, finalment, doncs, podríem parlar molt, podríem fer una conferència sencera de tot el franquisme, de totes les memòries frontereres que han fet les persones i després fins i tot d'una toponímia
fronterera que va més enllà del franquisme, ja que va amb l'entrada d'Espanya a la Unió Europea, especialment el que és rellevant és Schengen, a finals dels anys 80 es signa el tractat, el 1995 entra en vigor, suprimeix les aduanes, no? I, a més, el 2002 ja hi ha la unificació també econòmica europea. El que és molt rellevant d'aquesta comarca és que, si havíem parlat al segle XIX que es dividien les dues Cerdanyes, anaven cadascuna per la seva banda i això va perdurar bona part del segle XX, l'altre dia també em va fer reflexionar, perquè estàvem fent un debat amb l'alcalde d'Estavar sobre l'actualitat de la Cerdanya, no? Francesa una mica, i vèiem que actualment es comparteixen també moltes de les problemàtiques o econòmiques o d'habitatge o d'altres, diguem, entre les dues Cerdanyes. I això també és gràcies, evidentment, d'un mercat comú, d'una unió, diguem, monetària econòmica, no? En part, podem parlar també de l'hospital transfronterer, de l'escorxador transfronterer o de conflictes fronterers que encara són vigents avui en dia. Per exemple, el conflicte de l'aigua encara és una cosa que està a la taula dels estats de negociar exactament com es reparteix l'aigua, no? I possiblement és a dir, la comissió de límits que es va fer aquest any, sobre la taula hi havia la qüestió de l'aigua. La qüestió de les depuradores també, perquè com que hi ha un acord, la depuradora de Puigcerdà, per exemple, és de Puigcerdà, però també rep les aigües residuals d'altres municipis francesos, perquè es va fer amb fons europeus també, resulta que, clar, ha d'haver-hi un acord, no?, a tota la Cerdanya, perquè també cada un dels municipis ha de tindre, diguem, les seves depuradores, perquè si no Puigcerdà no pot créixer. Per tant, veiem que aquests problemes fronterers que hem anat relatant al llarg de la història ens arriben i encara ens toquen, diguem, fins a l'actualitat, que és on volia arribar. Encara podia explicar més coses, però, diguem, abans que desertin, acabarem aquí la conferència i si volen fer alguna pregunta i això, doncs podem acabar la conferència així. Molt bé. Bé, si voleu fer alguna pregunta, passarem el micròfon, perquè si no llavors no queda gravat, perquè estem gravant això que després apareix a YouTube. Tot i així no pateixin que no els hi gravem la cara, només surt la meva, però sí que se'ls hi sent la veu. No tenim veu distorsionada aquí, per si volen camuflar-se, però, bueno, facin per les preguntes que creguin, No has parlat de tot el tema de les pastures, sí, de la zona de... No, és que clar, si parlo de les pastures... Bueno, que no fa acaba també el temps que es havia acordat, no? Et refereixes a les pastures de les Bulloses? Sí, clar, això és les pastures de les Bulloses és una altra particularitat que tenim, no? Perquè, clar, ve d'uns drets comunals que tenien els llibiencs des de l'edat mitjana o des de temps immemorials sobre les pastures, no? Els ramaders hi podien dur lliurement, era un comunal, era propietat comunal. Després també, algunes parts, diguem, és que també és una extensió molt gran, les Bulloses, no? No sé si multipliquen no sé per quant el mateix terme de Llívia, per tant és molt gran l'espai. Aleshores, també inclús els monestirs cistercencs, com per exemple Vallbona de les Monges o Poblet i això, hi portaven els ramats ja a l'edat mitjana. I llavors, a partir de que hi ha el Tractat dels Pirineus, és quan comencen els conflictes amb els comunals, per allò que hem explicat abans, és a dir, per exemple, les comunes franceses, és a dir, el que van fer servir les comunes és la frontera per als seus interessos, diguem, comunals, no? És a dir, per exemple, hi havia comunes franceses doncs, que al·legaven que, això és dins propietat del Regne de França, per tant, què hi fan els llibiencs aquí, no? Diguem, els volien expulsar d'aquests comunals. Tot això, Llívia ho va estar lluitant, diguem, en els jutjats francesos i va guanyar els plets i finalment, és que és molt llarg, això, podríem fer, ja et dic, una conferència sencera.
El 1900, si ara no recordo malament, el 1901, finalment s'inscriuen en el registre de la propietat llívia, no? Com a propietat seva. Què passa? Que és una propietat, no és terreny jurisdiccional. Això és important al matís, no és terreny de l'estat espanyol. És territori francès, de l'estat francès. Aleshores, Llívia hi actua no com no hi té potestat, diguem, de governar, sobre la potestat que té aquest territori, sobre el municipi, sinó que només hi actua com un propietari més, com si fos un propietari particular més. És el dret que hi té i evidentment s'ha de sotmetre a la legislació francesa al municipi per explotar aquest territori o fer-ne l'ús que cregui convenient. Però com que em sembla que era als anys 60 o així, que va esdevenir també site classé, que és com una mena de parc natural o reserva natural, doncs poca cosa s'hi pot fer allà, no? A part de que ho exploti, diguem, ramaderament i això. I bueno, després que això també ha agafat la dimensió, que si l'hotel de les bones hores, que ja és també una altra història també divertida, no? I fins a arribar avui, fins al 2021, que no permetien als llibiencs pujar al bestiar a dalt a les Bulloses, acabada la pandèmia, perquè no sé si és que els va agafar de cop la crisi aquesta de la pandèmia, perquè el bestiar francès estava vacunat de no sé quantes malalties i en canvi el llibienc o el de tot l'estat espanyol no havien obligat a posar aquestes vacunes, tot i que em sembla que ho manava alguna directiva europea, no? I aleshores volien prohibir el bestiar de pujar a dalt les Bulloses, també, no? I el que volien fer, diguem, és que els ramaders llibiencs fessin un cribatge dels que estaven infectats i els que no. Els que estaven infectats els sacrifiquessin i els que estaven sants els vacunaven i, per tant, llavors els podrien pujar. Però, llavors es va fer una moratòria i llavors ja no sé com està el tema. Però, el que es plantejava és que l'enclavament tingués la primera illa sanitària, o sigui, de l'estat espanyol, no? I aquesta és la història una mica dels comunals aquests. Per si em volia saber més, una mica. No sé si hi ha alguna altra pregunta, però ja la faré breu, que ara m'he estès molt. Molt bé, doncs bé, si no hi ha cap més pregunta, gràcies, Fins aviat.